Molt bé, doncs som-hi? Sí. Bé, molt bona tarda d'entrada, moltes gràcies per aquest marc incomparable, això de realment el que ara dèieu de maridar coses que vol dir barrejar-les és fonamentalment el concepte de cultura. Bàsicament cultura vol dir posar coses que aparentment no tenen relació, posar-les en relació, i el procés sempre és el que convé més. Jo també sóc un home de fer, però no de fer, sinó de fer coses. O sigui, sempre he estat una persona molt, molt activa, i ara quan sentia a parlar de totes les vinyes que hi havia hagut aquí, jo provinc, per via paterna, diguem, de la Segarra. Mon pare era de Sant Guim de Freixenet, però no era l'hereu, i per això es va buscar la vida, el meu tiet s'hi va quedar, ell era cavaler i noi, en fi, va voltar molt de món, no va tornar mai a viure-hi, però ell de petit sempre em deia no t'emparris aquí, en comptes de no t'enfilis, que era el que hauria dit normalment. I jo, que com sabeu hi tinc una certa tendència a la recerca de les paraules, doncs vaig anar estirant el fil fins veure que en efecte tota la Segarra i a Sant Guim d'enfilar-se, de pujar a un lloc, en diuen emparrar-se. Però és clar, allà des de la filoxera que no n'hi ha cap de vinya ja. I encara emparren, és a dir, que encara queda en la llengua diguem una traça arqueològica, verbal en aquest cas, de la memòria de tot el lloc que hagi estat de vinya. Per tant, jo crec que aquí al Bages sou uns privilegiats de poder tornar a recuperar allò que s'havia perdut i que està molt bé i que certament és un paisatge que a més ens dona un fruit que va molt bé de barrejar amb tot. Per tant, jo he vingut a parlar-vos de l'últim llibre, aquest d'On trec el temps, i per fer-ho, i sobretot sabent que vosaltres podríeu anar degustant el vinet de mica en mica, he pensat, fem-ho de mica en mica, i he pensat que us diria com un decàleg, que és la millor manera que tinc de parlar del llibre, perquè és un llibre molt singular, com aquests vins que ens acaben d'explicar aquí. És probablement un llibre que no té etiqueta, és un llibre literari, no és un llibre d'autoajuda, però certament reflexiona des de la primera persona sobre d'on trec el temps, que és la pregunta que més vegades m'han fet en els últims anys. Probablement perquè els que ens dediquem a activitats públiques, per al seu propi naturalesa, són molt visibles totes les nostres feines. Jo agafo gent del meu barri, companys, i treballen tantes hores com jo, o més. Però és veritat que si tu enregistres uns enigmàrios el dilluns i després van sonant tota la setmana, diu, hi ets cada matí, tu hi vas cada matí. No, hi vaig un dia i els deixo, oi? Però si després fas les columnes dels diaris, escrius llibres o tens alguna secció en mitjans de comunicació, com que és molt visible, la gent t'acaba preguntant, i tu d'on treus el temps? I bé, jo això m'ho vaig preguntar i em vaig fer aquest llibre a sobre. Me'l vaig fer a sobre. És un dels llibres que he escrit més de pressa, probablement, de tota la meva vida, i voldria començar llegint una qüestió que, més enllà de la pròpia naturalesa del llibre, em va fer reflexionar molt, perquè ja parteix de moltes reflexions. La fotografia és llum, això us ho dirà qualsevol fotògraf, diguem. La literatura, paraula. La tele és imatge. Tu vas a la tele i pots dir coses molt profundes. Tothom et dirà, quina camisa tan bonica que portaves, eh? És imatge. La ràdio és so. El govern, ai, el govern és pressupost. Governar vol dir gestionar recursos, evidentment, no? I la vida, què és la vida? La vida és temps. La vida és fonamentalment temps. Tots els que som aquí, l'única cosa que ens uneix de debò és que les nostres vides són un periple, esperem que ben llarg i fruitós, entre dos moments molt transcendentals, que són el nostre naixement i el moment de la nostra mort. Això és el que ens agermana a tots com a éssers humans, no? Acabem de veure, de sentir en diversos torns, com el temps també té una importància cabdal en el vi. El vi té la seva vida i ens han explicat que n'hi ha un que corre més, d'altre que es queda a la reserva, anaves baixant pisos,
anava fent més bona temperatura i era, diu, no m'estranya que s'hi quedi aquest vi aquí, perquè si està més a gust, no? Com més avall, però la vida és temps. Aleshores, en aquest sentit, jo el que he pensat de fer-vos és un petit, com us deia, un petit decàleg per parlar del llibre, però deixant alguna idea, i també us en faré alguna lectura perquè sé que sou lectors i lectores, i el que hi ha aquí al darrere doncs, és el llibre d'un escriptor, bàsicament. La primera idea. Jo calculo el temps aproximat que trigaré a llegir un llibre abans de posar-m'hi. Jo no sé si ho feu això, però això desactiva molt la por a no llegir. Hi ha moltíssima gent que diu, no, jo ja voldria llegir, però és que no tinc temps. No tinc temps. A veure, quan tu te'n vas al teatre, tu demanes quan dura l'obra, mires els horaris i penses si soparàs abans, a l'entreacte o després. Jo aconsello sopar una mica abans perquè t'agrada molt més l'obra sempre, no? Però, clar, el que és fatal és pensar que tu vas a veure una obra de 90 minuts i que sigui el Mahabharata, que dura 5 hores, no? I anar-hi amb la panxa buida. Esclar, això és altament improbable que després la gaudeixis, no? Què ens passa amb els llibres? No ho fem mai. No ho fem mai. Jo vaig començar a tenir aquesta idea, i en el llibre explico tota aquesta tradició, és molt anglosaxona, la velocitat de lectura, fan concursos, quan presenten el Harry Potter, posen, o algun llibre de consum així massiu, posen uns quants pobres a llegir-lo, aviam qui l'acaba abans, no? I després els hi pregunten, en fi, fan coses molt estranyes aquests anglosaxons, però certament en els digitals, quan els diaris digitals, ara, perquè tenen un algoritme, quan tu agafes un article, a dalt et diu 2 minuts. I tu dius, ah, doncs potser sí que m'ho acabo de mirar a veure què diu aquest del referèndum, no? Ara si et diu 22 minuts, tu dius, mira, ja d'aquí a l'1 d'octubre ja tindré temps de llegir-m'ho, no? Vol dir que prèviament fas una mica aquesta previsió. El president Roosevelt, per exemple, era famós per llegir molt ràpidament i ell ho va explicar que llegia fotogràficament, per paràgrafs, no en diagonal, no, per paràgrafs, no? Hi ha tot un mite, etc, coses relacionades amb el temps i amb la velocitat, que és curiós. Bé, amb els anys les coses canvien i l'actual president Trump també llegeix molt de pressa perquè no llegeix. O sigui, ell llegeix tuits, diguem, no? Que serien allò curt, no? En aquest cas, en aquest capítol que explica això, jo què acabo fent? Acabo fent un conte. I acabo escrivint, perquè cada capítol té tres, un de molt breu que et dona l'ideal, que és el que ara us explicaré, bàsicament, perquè no hi hauria temps per més, un segon en què es desenvolupa com una mena de reportatge periodístic on he investigat elements, alguns dels quals us apuntaré, relacionats amb el temps, molt interessants, i després hi ha una tercera part, sempre literària. En aquest cas hi ha un conte que és la reescriptura d'un conte històric, diguem, en el qual hi havia de l'Augusto Monterroso, en el qual hi havia un cert canibalisme. Jo aquí el canibalisme l'he transformat per un consum de temps, no? Però com que ara no tindríem temps per llegir-lo, el que faré serà, perquè us feu una mica la idea, de dedicar, i abans de passar al següent punt, 2 minuts i 10 segons a l'aproximació literària a aquest fenomen del qual us parlo. I això us ho faré amb un sonet cronometrat. Si algú vol cronometrar-lo, pot fer-ho. Si 10 síl·labes fossin 10 segons, aquest sonet, fet a 3/4 de 15, oferiria a tothom qui s'hi endinsa lectura per a 2 minuts ben bons. Però això d'escandir un vers comptant el temps vol metrònoms de rellotger poeta, que el setè vers t'agafa la soneta i quan segons passes, quartet empenys. Abans de l'era digital, els déus feien tots els poemes amb els peus, els truqueus, dàctils, iambes, espondeus. Ara, amb els iPhones, les apps van a fons. La inspiració és als dits, els capcirons. Aquest sonet, 2 minuts, 20 segons, que és exactament el que costa de llegir, eh? Aquest és la velocitat lectora. Bé, el segon punt del qual us voldria parlar. Busco coses que pugui fer simultàniament i les combino. Això és una tàctica molt vella. Aquí estem parlant de maridatge. Ara és el moment per fer el glopet, veieu? Podem combinar-ho. Hi ha coses que són de molt bon combinar. Desmenteixo radicalment, i aquí trenco una llança per la minoria d'aquest grup,
un respecte a les minories, desmenteixo rotundament que els homes siguem incapaços de fer dues coses alhora. Nois, som minoria, però ens hem de reivindicar també una mica, eh? Hi ha coses, diguem, que combinen bé. Per exemple, jo faig mots encreuats, com sabeu. Fer la graella dels mots encreuats, que és el primer que fem, és a dir, la resposta a l'enigma, que és un fet combinatori, gairebé és com fer macramé, eh? O fer alguna... Jo ho puc combinar perfectament, escoltar el Puyal mentre fa la TDP i escolto el Barça. Tranquil·lament. Jo vaig escoltant i de vegades em poso nerviós i se m'escapa un quadret negre, però jo puc fer la graella, no? En canvi, definir, que és el fet més literari d'uns mots encreuats, però una cosa és combinar la resposta i després definir i dir alça la bandera en senyal de llibertat. Aquesta no és meva, és del Tisner, aquí reto homenatge perquè sóc el seu deixeble, i la resposta no és revolucionari, sinó taxi, perquè quan queda lliure aixeca la bandera, no? Bé, això... ja és, vol un estil creatiu. Això jo no ho puc combinar amb el Barça, em foto massa nerviós i no podria ser. En canvi, això ho puc combinar perfectament amb una etapa del Tour de França. Ja sé que aquí hi ha molts experts que el combineu amb la migdiada, l'etapa del Tour de França, però aquest no val, no comptaria, no? Jo recordo que quan fumava, que és una cosa horrenda, que no s'ha de fer, jugava al billar. I quan jugava al billar fumava, i quan fumava jugava al billar, i així, eh? Era una cosa que tenia combinat. I quan vaig deixar de fumar, he deixat de jugar al billar, no he jugat mai més. Tampoc no es pot fumar ara dins dels billars, crec, perquè deuen estar a l'interior, però ho he deixat, no? Hi ha moltíssimes coses, com conduir i escoltar música, que jo ho faig molt, com planxar i veure sèries de televisió. Jo només he planxat radicalment a la vida quan mirava sèries de tele. Ara no les miro, no planxo. També ja se'n veu com vaig vestit, no? Diguem. Però bé, conyes a banda, hi ha una certa reticència a combinar coses... en pro de dir no, fem-ho bé. A veure, del que es tracta és de triar bé què combines, eh? Però igual com estem combinant, ara és un moment d'un altre glopet, per exemple. Això combina perfectament amb anar xerrant, és el que fem quan bevem vi i quan compartim un diàleg, no? Per tant, sí, és un truc, clar, jo en aquest cas he de dir... No hi ha cap menor d'edat, que no, aquí avui, ara no. Hi ha algun menor d'edat que estan per allà combinant, no? També, no, està bé. No, sapigueu que aquí, per exemple, en aquest capítol acaba amb un conte que es diu Sincronia, i que és de ciència-ficció, eh? Que és tot un món en el qual es crea una aplicació per combinar la vida sexual de les parelles i aleshores sincronitzen perfectament els orgasmes. Arriben a l'hora. La qual cosa és un mite, com podeu saber, a través de l'experiència, cosa que ara no entrarem, no? Però vull dir que la literatura et permet arribar a sincronies meravelloses. Tercera, vaig sempre preparat per aprofitar les esperes. Clar, això, jo recordo que mon pare, que era, a part de ser de Sant Guim de Freixenet, era molt neguitós l'home, no? I me recordo que anàvem a alguna botiga a comprar jo de petit amb ell i veia dues persones a dins... I ja deia, ja tornarem, que hi ha cua. I se n'anava. Vull dir, era incapaç d'esperar més enllà, ni a un semàfor. No era, si no passava una dècima de segon i no havia arrencat el davant, ja pitava, no, l'home? Vull dir, les esperes de vegades ens neguitegen. Les esperes poden ser una oportunitat meravellosa. Jo he llegit moltíssim, jo sempre porto llibres a sobre. Tota la vida he portat llibres a sobre. Llavors, clar, un dels grans promotors de la lectura seria la Renfe, no, en aquest cas, o moments així, en els viatges i aquestes coses. Però és veritat, avui en dia val a dir que no és tan heroic ni és un consell tan d'això, però jo sempre m'enduia llibretetes, coses, per si de cas, eh? Vull dir, anar amb la meva motxilleta, avui en dia és veritat que amb el telèfon mòbil tenim massa coses i tot, per aprofitar les esperes fins al punt desesperant. Però sí que és veritat que si fem un clic i una cosa que ens neguiteja i que estem allà perdent el temps i tot això, la transformem amb el gaudi d'alguna altra cosa, potser per llegir-te aquell article de 22 minuts sobre el referèndum que et fan esperar que la Renfe ja te'n pots llegir 10 més, no?, com aquest, doncs fer-ne de les esperes una certa oportunitat. La quarta, jo sempre m'agendo projectes, però ja sé que tothom ha tingut algun jefe una mica de torre castanyes i que tots tenim obligacions i tot això. No, jo sóc pitjor que tot això, perquè jo m'agendo projectes que només jo conec.
i m'obligo a complir els terminis absolutament. Soc molt seriós amb mi mateix, molt, molt. De manera que l'agenda, les agendes i tot això em motiven cada un al seu ritme, naturalment. Jo ara us voldria explicar d'un d'aquests segones parts de capítol, el que parla de les agendes. Una de les investigacions que se'm va acudir de mirar era... perquè jo recordava com des de jove em vaig autoimposar, per exemple, aprendre una llengua o quan feia un viatge aprendre'm els números o quatre frases i tot això, i vaig veure que hi havia un gènere literari. Llavors vaig anar a l'ISBN i vaig buscar un tipus de llibres per fer una petita llista bibliogràfica que portessin un termini en el títol. I en efecte, vaig trobar el termini més curt que vaig trobar en tota la història de l'ISBN és de 3 dies. Hi ha un llibre de 1983 que diu "Aprenda a pescar la trutxa en media i alta muntanya en 3 dies". Ha de ser en media i alta muntanya, si no es veu que no d'això. Això és d'un tal Ramon Costa Pedarro, si es va publicar l'any 83. Vaig animat, vaig dir a veure en 4 dies què es pot fer, no es pot fer res. Són 4 dies, no, ja vam passar 5, marketing 2.0 en 5 dies, Amazon, dius, mare de Déu, això res. Llavors vam anar 7 dies, 7 dies és un clàssic, vull dir, aquí hi ha moltíssim, Aprendre a hablar en público en una setmana, de Malcolm Peel, per exemple, podríem quedar la setmana que ve i vostès fer la conferència tranquil·lament, i gairebé hi ha col·leccions senceres d'editorial d'Aprengui coses en 7 dies, no m'interessava. Vaig dir, més enllà, a veure si n'hi ha, més enllà, i sí, sí, 10 dies vaig trobar el Diccionario Progre. Aprenda a hablar com un progre en 10 dies. Mario Flores Martínez. Vaig mirar, me'l vaig comprar, és de l'any 2008, no vaig entendre res, els progres ja no parlen així. Clar, caduca això. Era 8 dies però havia caducat. Vam anar augmentant, i ni 9, ni 10, ni 11, però 13 sí. Què podia ser amb un número com el 13? Aprenda a echar el tarot en 13 dies. Vaig dir, home, Heraclio Fournier ho ha dit això, 2002, el de les cartes. Hòstia, en 15 dies ja hi havia coses més pràctiques, també 15 dies sembla allò a Fortnite, no?, que diuen en anglès, aprendre guitarra en 15 dies, o tennis, o electrònica. Dius, bueno, per què ho vull, això? En 21 dies, que vindria a ser 3 setmanes, coses absolutament delirants, ja que seria surrealisme pur, a menys que siguis informàtic. Aprendiendo MYSQL en 21 dies. Això és de Microsoft, No és cap nou partit polític ni això, no. I el màxim, ja que vaig, perquè recordeu que havíem començat en 3 dies, el màxim que vaig trobar amb una data a l'ISBN, de tots els llibres publicats des dels anys 70, els que poden constar, érem 30 dies. I vaig dir, a veure, què deu ser això tan difícil, que hagis de fer 30 dies. Aprenda el japonès en 30 dies, de Debeki. O sigui, que la diferència entre aprendre japonès o aprendre a pescar la trutxa en media i alta muntanya és de 27 dies, no? Per tant, aquí hi ha aquestes coses. A veure, què hi havia aquí al darrere d'aquesta recerca de l'Iran? Com projectem allò que volem comprar sense esforç i li posem un termini, no? En 7 dies, jo en 30 parlaré japonès, ni cau. Ah, no, això és xinès, oi? En fi, no, és que no en sé, ni en sabràs si vas amb aquest ritme, no? Ni en sabràs. Aquí et volen vendre sopars de duro, et volen vendre, diguem, un desig situat en el món editorial, en aquest cas, no? I això em lliga amb el cinquè punt que us volia dir. No intento batre mai cap rècord. Intento anar de pressa, intento fer les coses amb celeritat, ja en faig moltes de coses, no? Però no intento batre cap rècord. Els rècords són una absurditat. L'univers Guinness és un univers digne de la literatura fantàstica. Álvaro Cunqueiro escrivia contes sobre les paelles més grosses que s'havien fet. Tot aquest univers Guinness és tremendo, no? Jo crec molt en els bioritmes de cadascú. Jo sí que sóc capaç de donar-me demandes que millorin l'oferta, diguem, o sigui, cada un pot millorar els seus ritmes, però quan ara parlem de la cultura slow, no vol dir res més, no vol dir anar a poc, la cultura slow vol dir fer les coses intensament. Jo sóc un tio bastant accelerat i ràpid i tot, però tinc una filla de 21 anys que és cultura slow cromosomàtica, és a dir, que quan jo li demano una cosa, diguem, i ella, entre que no se situa i me la comença a explicar, jo he anat i he tornat al Pol Nord 2 vegades.
I al principi em neguitejava molt, no? I l'apressava, va, però anem al tema, anem al tema. No, i vaig entendre que era una absurditat, que és anar en contra dels teus propis bioritmes, de la teva pròpia, del teu propi tarannà. Una cosa és que l'afinis, però anar en contra és absurd. És absurd, és absurd. I ara ja he après a gaudir-ne, no? Vaig igual al Pol Nord i torno, perquè la cosa continua trigant, però ja en gaudeixo, no hi poso d'allò. Llavors aquí vaig, per al llibre, aquest capítol dedicat a ma filla, naturalment, vaig intentar, i també he documentat el naixement de la cultura slow, que és un italià, que es diu Carlo, i ma filla es diu Carla, ho vaig entendre tot ràpidament ja, no? I, en fi, també... vaig intentar documentar aquesta absurditat dels rècords i, és clar, vaig dir, a veure, què podries buscar en l'àmbit més del reportatge? Després hi ha un text literari al final, cada vegada, però... Doncs, per exemple, vaig pensar, calla, els discursos més llargs, no?, de rècord. Vaig dir, busca Fidel Castro, deu ser un campeón. I sí, sí, Fidel Castro, 5 hores i mitja... a les Nacions Unides, amb l'agreujant, que jo el vaig llegir, el discurs, que va començar dient, seré breve! Que són ganes ja també, no? Però no és el rècord, perquè hi ha una cosa que es diu filibusterisme al Congrés nord-americà, que fa que si tu no deixes de parlar, no poden fer la llei, i això s'ha utilitzat com a trampa, segur que n'heu sentit a parlar alguna vegada, i hi ha hagut gent que 13-14 hores. Es veu que si tens unes necessitats i marxes ja no val, amb la qual cosa hi ha un límit, no? Però la cosa és absolutament absurda. Ara bé, el rècord més absurd, i em perdonaran si hi ha amants de l'òpera, aquí entre vostès, que a més ja m'agrada a mi l'òpera, però el rècord més absurd és el rècord d'aplaudiments a l'òpera. Clar, de durada dels aplaudiments. És a dir, antigament, com que no hi havia enregistraments, dins del relat i de les crítiques i les cròniques sobre les estrenes operístiques es comptava el temps que el públic havia estat aplaudint per valorar si aquell concert del Caruso havia sigut el millor de la història. Avui en dia això ja no existeix, però clar, és que vaig trobar que avui en dia, com a mínim que estigui, diguem, documentat, el rècord d'aplaudiments seguits és per Plácido Domingo a Turí, a Milà, durant 82 minuts aplaudint. Que la pregunta és, i què durava l'òpera, no? Abans, perquè, clar, però jo és que me'ls imagino, diguem, aplaudint i mirant el rellotge, aviam si superaven el rècord anterior, que segur que ja sabien, etc. Hi ha casos de concerts de Bruce Springsteen, que també els fans mesuren a veure quin és més llarg. Això és una patologia. Perdoneu, però és una patologia. Voler batre rècords, escolta, està molt bé pels Jocs Olímpics, però no està bé per gestionar el teu temps amb tranquil·litat. 6è dels 10 punts que us vull explicar. Intento aplicar els principis del reciclatge al temps. I aquest és molt fàcil d'explicar, Aquest és una cosa que jo crec que tothom pot entendre, perquè veig molta joventut, aquí, hi ha joventut acumulada també, però en fi, per tant, veig gent que fa poc que anava a escola encara i prenia punts, no? I va prendre punts i hi ha gent que diu, no, és que els prenc en brut. Per què escrius així? No, ara no poso accents i per què? Ho estic fent en brut, ja el passaré net. Per què has de fer la feina dues vegades quan pots, amb el mateix esforç, diguem, escriure en tots els ets i uts que tu sàpigues, però figura que tu saps. Però què vol dir això? No? Ara com ho prenc en brut, com fer les coses en brut i tal. A la tele, amb els anys d'experiència, he descobert una cosa fascinant de l'ànima humana. I és que a la tele hi ha una cosa que es diu directe, una altra cosa que es diu fals directe. El diferit és un altre tema que ja ve d'antic, no? Però ara es fa molt això del fals directe, que vol dir que s'enregistra tot seguit com si fos directe, però potser és un altre horari perquè no és adequat, etc. i tal. De vegades hi ha programes que quan, de nit, sobretot nocturns, en directe, que quan comencen a sortir per la tele estan acabant d'enregistrar-lo. Ells encara hi són, però l'estan acabant. Han començat 2 hores abans, per no anar a dormir tan tard els professionals, pel que sigui, no? Bé, doncs jo he descobert que quan el fals directe, sempre hi ha entrebancs. O es peta un llum, hi ha algú que, ai, no se sent bé, et rasca la camisa amb el micro, parem! I amb el directe et rasca la mateixa camisa, el llum es pot petar, però tires, com diuen els cantants de rumba, pa'lante, fan això. I llavors a la vida hi ha molta gent que viu en fals directe,
com volem dir, tot és com... No, no és, res no és definitiu. Hi ha gent que va amb la màxima intensitat, que no ho fa en brut, no? Sinó que ho fa directament en net. Tot és assaig i tot és estrena, de manera que l'experiència és el que et porta probablement a aprofitar més aquest temps. El setè, administro el temps disponible igual com faig amb els diners. A veure, això és fàcil d'entendre. Tots els que som aquí segur que a l'hora de gastar-nos els calés, amb el que sigui, amb una sabata, amb una... ens hi mirem, no? Perquè a veure, ara no tirarem els diners, perquè els diners no són per tirar. En canvi, amb el temps... Quantes vegades no dediquem el temps a una cosa que no ens interessa gens, que no hi tenim cap implicació, que ni ens n'adonem i l'estem llançant? El temps és més valuós que els diners, perquè de diners sempre en podeu fer més de nous i es poden acumular. El temps no es pot acumular. Cada matí, això sí, un filòsof deia, cada matí tens, ara no recordo el número, ho vaig documentar aquí, 90.000 segons disponibles. I cada cop que te'n vas a dormir te'ls has gastat tots, però l'endemà tornes a tenir 90.000. Molt bé, però són uns altres, No ens enganyem que aquests segons, ara que és el moment de l'altre glopet, veus, aquest no el puc tornarem a tenir. Per tant, aquí, amb aquesta idea de contraposar temps i diners, vaig descobrir tot un moviment social que des de que a casa vam tenir doncs, el Llullo, el germà petit de la Carla, que va néixer amb paràlisi cerebral i que vam tindre 9 anys i mig d'una vida molt intensa i que recordem amb un gran somriure sempre, però vam descobrir tot un món insòlid, no? Que ara l'anomenen el tercer sector. Bé, tot aquest món que jo, la veritat, no en tenia ni idea i que té una intensitat i una humanitat increïble, en aquest món també hi ha una cosa, que potser a Manresa existeix, també això ho desconec, que es diu Banc del Temps. Resulta que també un grup de dones italianes, de finals del segle, van crear el Banc del Temps. I el Banc del Temps és, de fet, un, com si fos un centre cívic o un espai en el qual la gent aporta les seves habilitats i les canvia. Et canvio mitja hora de que jo sóc un manetes a canvi d'un acompanyament o no sé què. És a dir, transacciona amb el temps com si estigués fent un intercanvi, diguem, d'una moneda que es diu temps, que es diu hores, i tot va per hores, no? I això té una component molt bona a l'hora de fer-nos adonar del seu valor. Perquè, clar, quan l'intercanviem és quan ens n'adonem d'aquest valor, no? Vuitè punt. Aquest important, perquè us he de posar a prova aquí també, però, esclar, faríem un spoiler, Jo faig pauses quan més pressa tinc. Ara, això sí, miro d'encertar el moment de la represa. Això, entre els futboleros que hi pugui haver, és un homenatge al Xavi Hernández, a Catàrcia, que ja no el tenim entre nosaltres, que era algú que tothom deia, mira, ara sap aturar el partit, ara fa pausa, ara toca fer pausa. Fer pausa és molt recomanable quan tenim pressa, però molt recomanable. No és gens evident que hem... treballar millor si anem cada cop més accelerats, no? De manera que jo em vaig idear una prova i aquí en el llibre hi ha una, en el capítol corresponent a això, diguem, vaig fer com un joc, tot és intertextual i amb, com us deia, amb contes, amb poemes i tot, i aquí hi ha una mà que et faig i que aquí et dona les instruccions i diu, tapa això. Llavors et fa llegir i t'explica tot això de les pauses, diu, ja pots anar llegint. I quan acabes de llegint et diu, mira, ara mateix, imagina't que estàs en una situació límit en el sentit que has de prendre una decisió molt important, no? I vas com molt atabalat i t'autoimposes una pausa. I aquesta pausa tu ara l'has de mesurar. I aquí et diu, i quan acabis de llegir, diu, comença a comptar i quan tu creguis que la pausa ja has fet prou pausa, aixeca la mà i llegeix què et diu aquí. I aquí et diu el resultat, cosa que no us diré ara, naturalment. Però sí que us posaré dos exemples perquè veieu per on va la cosa. Un, quan va sortir el llibre, un dels periodistes i amic que em va entrevistar, que és un sabadellenc que es diu Ricard Ostrell, que fa el suplement de cap de setmana, i que és jove i animós, té 25 anys i es menja el món i va dir, ah, molt bé, fem la prova, fem això, i va arribar aquí i va dir, un, dos, tres, ja! Vaig dir, no, noi, això no és una pausa ni res, diguem, aquí anem com accelerat. I a l'altre extrem, la presentadora del llibre, a Barcelona, que vaig tenir, ara us diré el motiu, però vaig tenir la idea de demanar-li a la Judit Mascó,
que és una mica més jove que jo, només una mica, però no ho sembla, sembla ma filla, diguem, podria semblar ma filla. I jo li vaig demanar, amb una frase feta, que vaig pensar, calla, això funcionarà, i vaig dir, ens coneixíem d'Horta i tot plegat, però vaig dir, Judit, crec que tu ets una bona professional, que has treballat en molts àmbits i per tant el teu temps, em consta, i a més, ets algú per a qui no passa el temps. I va funcionar, va dir que sí, va dir que sí. La qüestió és que ella va vindre, va fer una presentació molt, molt interessant, explicant quan ella era top model inicialment, que hi havia setmanes que tenia feines a la mateixa setmana en tres continents, que si això no és per paraboig ja m'ho explicareu, després amb els anys ella ha tingut agències, etc. I ella em va confessar en privat abans, va dir sobretot no ho diguis, i naturalment el primer que vaig fer com a bon bocamoll és dir-ho allà davant de tothom, i ara ho penso repetir amb aquella alegria, diu, jo és que sóc molt molt obedient i vaig fer, i em va agradar molt aquella pàgina, vaig tapar i vaig començar a comptar i va passar, una de les meves filles va dir, què estàs fent, mama? No, que estic comptant, i anava per el número 32. Jo dic, em sembla que t'has passat una mica. Llavors vaig acabar a mirar i en efecte surt fora. Vull dir que 3 és poc, però 32 és massa. Això no és una pausa, és una desconnexió ja, unilateral del llibre i de tot. Vull dir, no estem parlant d'això. Però les pauses, una mica en la línia del que Napoleó ha passat a la història per dir, vesteix-me a poc, que tinc pressa. És el millor consell per vèncer l'atabalament. No? Novena, miro de tenir un pla. És a dir, l'ordre dels factors sí que altera el temps del producte. En això, l'ordre de les coses simultanejar que dèiem al principi, jo ara aquí no m'allargaré, però tots hem anat a un bar on hem trobat un cambrer que té 5 comandes alhora i que la sap combinar bé. I mentre treu el cafè i posa una cosa, diu, ai, calla, jo aquí te poso el gel, aquí que m'ha d'anar cafè en gel, i el biquini que vaig escalfar en aquella màquina, i mentrestant trec una cervesa, que això és fàcil, i se'n va sortint, no? I tots també hem vist algun cambrer que li demanen 3 i fa 14 viatges per demanar, escolta, això era amb sacarina, no? No. I ai, que m'he deixat la cullereta, i torna, i va, i torna. És a dir, l'ordre de les coses, aquesta combinació, que només vol dir fixar-s'hi, no s'ha de ser superheroi, doncs és clarament un bon consell. No? I acabo amb un últim consell, abans de fer una última reflexió, que és que en realitat m'esforço per no fer mai tard, mai, perquè costa el mateix arribar a l'hora que fer tard. Aquest llibre el vaig començar a escriure justament quan una persona m'havia de portar a un acte de l'anterior novel·la de Res no és perfecte a Hawaii, em va fer esperar 42 minuts. 42, havíem quedat a una hora i va venir 42 minuts tard, no? I jo llavors recordo que vaig agafar el diccionari, i ara us llegiré només el principi d'aquell dia, que vaig buscar el diccionari i vaig dir, calla, anem a buscar sinònims de toca tardar. I vaig dir, ser sinònims de toca tardar, ja se me'n va anar la cosa, me'n vaig anar a la M i vaig trobar M-A-L, i a partir d'aquí, malnat, malandrí, malànima, malapte, malarec, malestruc, malaurat, malaventurat, malaventurós, malavinent, malbaratador, malbo, malcarat, malcompost, i així fins a 52 sinònims, sense excloure el malparit, que també hi era, no? Llavors, quan vaig veure que ja estava molt encès, diguem, vaig dir, home, potser que no siguem d'aquesta manera, quan va baixar el suflé, però ja havia passat 2 dies, i vaig veure que podia començar a escriure sobre el temps, em vaig dedicar a documentar gent que havia salvat la vida per arribar tard. I em vaig trobar molts, perquè a tota la premsa, després d'un desastre, ja sigui l'accident aquell de Germán Wins, qualsevol desastre d'aquests, trobes sempre les històries, que no em direu que no són fascinants, de gent que t'explica, no, jo havia d'agafar aquell avió, però és que em va trucar la tieta, i jo és que l'autobús, o és que hi havia cua, i jo hi hem fet tard. I vaig pensar, veus, encara serveix per alguna cosa, no? Si toca tardar, tampoc tot és tan dolent. Però després vaig pensar una cosa que no es pot documentar, i és tots els que van morir en aquell accident per haver arribat tard a l'anterior avió, diguem, però això no es pot documentar. És una llàstima, perquè jo m'hi posaria. No? En aquest país, quedes a una hora i la gent ve a 3:15.
Si ja fem reunions i diuen primera convocatòria a les 10, segona a les 10:30, cony, digue'm 10:45 i ja vindré, eh? Què vol dir segona convocatòria? Per què? Perquè en realitat, i aquí és on volia anar a parlar, el temps és una qüestió de percepció. És una qüestió que sí que hi ha un rellotge que es pot mesurar i que és claríssim, però tots el percebem d'una manera diferent, no? Igual com els nostres companys meravellosos meteoròlegs s'han inventat, perquè s'ho han inventat ells, una cosa que diuen temperatura de sensació. Perquè clar, jo sempre havia vist que hi havia termòmetres que deien 27, cony, fot calor. Llavors hi ha gent que no, ai, una rebequeta, però si està 27, no, però llavors et ve... Temperatura, sensació, no, perquè fa un vent que porta humitat i la sensació és 24. O veus com feia més fred del que jo... En fi, això s'ho van inventar el Mauri i companyia, eh? Doncs jo m'he inventat el temps de sensació. Que el temps de sensació, per no allargar-me, només us l'explicaré amb dos poemes estrafets, diguem, sobre... Hi ha molts casos, viatjar, per exemple, viatjar amb aire condicionat, en bones condicions, bé i tal. I dius, oi... S'ha fet curt, l'horeta curta, no? O viatjar suant, apretat, dret, fa mal tot, i hòstia, aquell viatge, ets un nen que, papa, que falta molt, no? No arribes, no? O tenir un professor, diguem, atractiu, que les hores passaven volant, o tenir el pelme, aquell pesat, que hòstia, anaves mirant el rellotge cada 5 minuts, no? Però jo us ho posaré d'una manera... sense fer cap comentari que soni a heteropatriarcal, diguem, jo parlaré d'anar de compres, d'anar a comprar roba, concretament. I llavors us faré d'una banda una reescriptura de la vaca cega, i d'una altra banda una reescriptura del jo em donaria a qui em volgués del Palau i Fabra, ja que som a l'any Palau, i que cadascú triï. Jo ja us diré qui sóc dels dos, també només cal que em veieu com vesteixo, ja ho entendreu, però bé. Un diu temps de sensació, Badant pel centre comercial La Roca, visitant d'esma totes les botigues, la clienta veu que res no l'encega. Mira que n'hi ha, però res no li fa peça. Si mig li agrada, no troba la talla o el preu és massa car, està de pega. Però ella no s'inquieta, ans li agrada emprovar-s'ho tot en posat de rica i abeurar-se al mirall com una reina que va sense seguici, tota sola. Triga tant que ningú no l'acompanya. Compra poc i mira molt, fins que aixeca la testa i troba un vestit de festa. Amb un gran gesto tràgic parpelleja, l'assenyala, el demana i la carona. Passen les hores i al final actua, de compres pels camins interminables, buscant la visa mentre fa la cua. Aquesta vindria a ser la sensació de... Re, tu, el temps, vaig de compres per hores, re. I ara l'altra, que... ja us ho avanço, és on jo em sento reflectit. Jo ho compraria qui em vengués, encara que fos la primera botiga que avui trepitgés. Tant de bo, primera i darrera. Jo ho compraria qui em vengués, el preu que fos, però sense espera, perquè res no m'emprenya més que anar de vorera en vorera. Aquest vindria a ser el temps de sensació de dir, hòstia, que se m'ha fet llarg, això. Bé, acabo dient-vos, com he començat, dient-vos que aquí, per resumir-ho i per fer-ho d'una manera agradable, us he parlat d'aquests 10 punts que, dels 24 capítols que té el llibre, venen a ser la primera part, la part breu, la part en la qual hi ha una reflexió concreta a partir d'una experiència personal d'un paio com jo, que sóc autònom, des de fa més de 30 anys i per tant que he de gestionar el meu temps, sempre he hagut de gestionar el meu temps, no he tingut mai horaris externs, me'ls he autoimposat jo, no? I això hi és. Ara bé, el llibre va molt més enllà d'això, hi ha un dels contes que més m'ha agradat escriure en aquests últims anys, que he trobat que era adequat que estigués aquí en un capítol, que es diu Donem-nos un temps, que juntament amb la frase hem de parlar vindria a ser el pitjor que pot passar en el món de la parella, no? I això parteix d'una experiència personal que vam viure, d'anar de cap d'any amb una revetlla amb un mas de l'Empordà, i érem 5 parelles, no? I ens ho vam passar molt bé i va ser tot collonut i pim-pam, i abans de que acabés el mes de gener 3 ja s'havien separat.
I jo no havia notat res aquell cap d'any, no? I vaig pensar, cony, però si tot estava molt... I tots s'havien donat un temps, eh? Havien fet servir la mateixa frase. I vaig dir, carai, això deu ser un virus, i a partir d'aquí, en fi, la ficció et permet, no? Tot això de la pausa que parlàvem abans, de vegades, en el món de l'amor, això de la pausa, és el preludi de l'adeu definitiu, o potser no, o potser no. Però allò, he de dir que no hi hem tornat mai més, aquell mas, eh? Diguem, i de moment, perquè, clar, les altres parelles ens vam trucar i tot, de dir, però què ha passat aquí, no? En fi, bé, vol dir que el D'on trec el temps en realitat és un llibre literari, absolutament literari, no? I el que no voldria en cap cas que quedés, i ja m'ocupo, crec jo, de mostrar-ho, és que jo no sóc un defensor dels horaris de la disciplina anglesa, els horaris, no? De la disciplina germànica, de l'autoexigència és molt bona, però els excessos en el capquadradisme o en el quadriculisme tampoc són bons. Jo, en la meva experiència, he descobert coses que m'han marcat profundament quan no les buscava, o quan teòricament estava perdent el temps. Perquè perdre el temps no vol dir anar a passejar, eh? Això és guanyar-lo. Perdre el temps no vol dir no fer res, eh? No, no. Perdre el temps vol dir dedicar-lo a coses que no t'interessen al més mínim, que no t'interpel·len, que no t'omplen, que no et donen res perdre el temps, eh? No estic jo aquí, perquè després hi ha la por aquella del discurs clàssic del món de l'empresa, no? De l'empresari que diu, sí, aprofitem tots el temps, produïu, produïu, no? I t'ho diu sempre perquè, clar, ell està des de dalt, no? I et diu, vinga, vinga, a veure... Jo reivindico un verb, que és amb el que vull acabar, que és una paraula com lletja, difícil de pronunciar, però que potser heu sentit alguna vegada, és un llatinisme, un llatinòrum, que diu procrastinar. Procrastineu tant com pugueu. Això és una... diguem, un mot compost partint del llatí d'endavant i, diguem, de dedicar... El que mon àvia diria, dediqueu més temps a les devocions que a les obligacions. És a dir, capgirar una mica la cosa, i procrastinar vol dir, entre cometes, perdre el temps. Això els professionals, com jo mateix, o gent, un traductor, algú que té unes tasques, sempre acabem procrastinant, perquè jo me'n recordaré sempre que les grans troballes les vaig fer quan sovintejava l'Espasa Calpe, que era aquella mena d'enciclopèdia que te la venien en un moble, ja, perquè tenia 70 volums, no? I allà anaves a buscar una cosa i trigaves estona a arribar perquè t'aturaves a 27 coses abans que t'havia apuntat. Jo vaig descobrir mig món a l'Espasa Calpe, no? Procrastinant, no? I de fet... Tota la meva afició pel joc verbal prové d'un conte de Julio Cortázar que jo estava llegint quan feia primer de carrera, i estava llegint un conte que es diu Satarsa, del llibre Deshores, i que hi sortia un palíndromo i deia «Atale, demoníaco caín, home de lata!» que llegit al revés vol dir el mateix. I llavors el Cortázar, i allò era central en aquell conte, per la història que explicava, no era un ornament, no? Jo em vaig quedar com garratibat allà i deia, haciendo un palíndroma, perquè a Iberoamèrica sovint el feminitzen i diuen palíndroma, però bé, palíndromos vol dir que gira sobre ell mateix, etc. La qüestió és que vaig anar a un diccionari, estava jo a primer de carrera, no? Vaig anar a un diccionari a buscar palíndromo i vaig trobar dávale arroz a la zorra el abat, que em direu que fa un pare abat donant-li arròs a una guineu, no? Però bé, vaig dir, hòstia, això també va, i i em vaig quedar allà i vaig dir, a veure en alguna altra llengua que m'atreveixi, no sé, bueno, en anglès, palíndrom, francès, i en anglès vaig trobar que el primer palíndrom deia, els palíndroms són tan importants que va ser la primera frase que va dir mai la humanitat. I jo dic, a veure, i si era Adam i Eva, no? Que Adam se li presentava i li deia, Madam, I'm Adam, que això es llegeix igual, no? I es presentava, i jo vaig dir, hòstia, aquests tios estan bojos, no? Però era un palíndrom. Total, que vaig anar buscant en llengües diverses fins que vaig arribar a l'italià. I a l'italià, al final de palíndromo, deia, vegeu l'entrada enigmística. I dic, enigmística? Vaig anar allà, vaig trobar una entrada d'enciclopèdia, 30 pàgines. De tot tipus de jocs de paraules que en italià sempre han estat molt codificats, no? Anagrama, palíndrom, logogrif, etc. Jo, que no en sabia d'italià,
però poc o molt, és una llengua romànica, em vaig posar a copiar-les com un foll, no? De manera que quan me'n vaig haver adonat, vaig estar fent campana, una cosa que no han de sentir els joves, durant 3 mesos de la carrera, només anava a la biblioteca i al bar, que són les dues grans bealtes de la meva vida, no? Les biblioteques i els bars. A la biblioteca, per anar buscant més palíndromos i l'enciclopèdia i no sé què, i al bar, per buscar els apunts de que havien donat a classe amb els meus companys, eh? Que jo vaig aprovar-ho tot sempre, eh? I amb bona nota, perquè això de filologia era una cosa campixa. Jo venia de medicina, que eren 5 hores cada dia i no sé què, i vaig anar allà i hi havia 5 hores la setmana de vegades, no? I, hòstia. Però bé, la qüestió, ara no ens allargarem per aquí, però la qüestió és que perdent el temps, és a dir, procrastinant, vaig descobrir la meva veritable vocació, una cosa que m'ha marcat la vida i que m'ha enriquit moltíssim i que em va donar un senyal, no? Un camí, com a lector, com a escriptor, com a juganer, i gairebé, o sigui, si m'hagués de definir d'alguna manera, i en molts llocs m'ho diuen, em diuen que sóc verbívor, que sembla una malaltia, però no és greu, eh? Per tant, això ho dec haver perdut el temps. I amb això volia acabar, perquè de vegades fem un apostolat, com he provat de fer aquí, sobre l'aprofitament del temps, però també hem de tenir en compte que hi ha vegades que els camins on menys et pots imaginar és on trobes el veritable objectiu, no? Per tant, alcem les nostres copes i brindem per la pro... Oh, no us queda res, ja! Procrastinem tots. Moltes gràcies. Salut.